Vam demanar la creació del comitè d'emergència de Tiana, no ha pogut ser, seguim reclamant-lo i no ens cansarem de dir-ho perquè ens queda molt camí per recórrer plegats i ens facilitaria el replantejament de moltes de les seccions i noves mesures en resposta a la Covid-19. No? El vam dir, per exemple, per l'obertura de les instal·lacions a la piscina, no? I els casals d'estiu, doncs podem fer coses diferents, innovadores, que ens permetin veure l'estiu com una oportunitat educativa, esportiva i lúdica, on cap infant ni jove ens quedi enrere, no? Fem un repàs al que estem fent i oferint facilitats i serveis a les persones, als joves, als infants i a les famílies del 0 any fins a les persones grans, que també necessiten els seus espais i moments d'esbarjo més que mai i serem també en aquesta fase 3 i també ens hem de reinventar, no? Amb aquests nous espais per a les persones grans. Tenim l'oportunitat, alcaldessa, de crear un casal municipal que hem defensat, no? Aprofitant tota l'expertesa i trajectòria, per exemple, dels monitors i monitores del CAU de Tiana, som un poble privilegiat en comptar amb el seu saber fer i el seu ser, no? L'àmbit del lleure local i socioeducatiu. No sé, crec que això no és de colors, no de partits, vull dir que es tracta de posicions defensores, promotores de drets i llibertats i d'oportunitats, no? Aquests últims mesos han estat molt durs i necessitem i requerim un estiu molt diferent. Per exemple, també una nova proposta que els hi faig, fem un Consell de Benestar, per exemple, no? Que doni una mirada 360 on posem en valor els ecosistemes socials, comunitaris i educatius que mereixen les persones del poble, no? Jo crec que també, bueno, el que dèiem, no? Repensem la proposta que fèiem de l'Observatori de Tiana perquè, bueno, el necessitarem i el necessitem.